Hola pájaros y pájaras. Este es el monstruo Valencia.tv. Hello people who see Valencia.tv. This is Valencia's TV monster, and he's going to see how they give away clementines in the center of Valencia. This initiative also took place in Barcelona and Madrid to promote this typical Valencian product around Spain. Here we see a shop in which we see the clementines. Amics i amics, anem a veure esta increïble iniciativa en la qual es reparteixen clementines per la ciutat de València. Apropant-nos trobem una tenda amb este meravellós producte, i és així, en la plaça de la Reina, on té que començar el repartiment de clementines. Here in the Reina's corner, or in the Reina Square, is where this has to take place. Estem en la plaça de la Reina esperant aquest meravellós repartiment de clementines, que sabem que sí que s'ha produït ja durant esta setmana a diferents llocs de València, mentre veiem un preciós mercat d'artesania i també una tenda amb samarretes d'esta ciutat. Però no trobem a ningú repartint clementines, així que anem a prendre un glopet, una cerveseta i un vinet. Passem també per la plaça de la Verge i no trobem res, ni una clementina. L'única clementina que hem trobat era esta, la d'este senyor, que ens ha dit que havien repartit taronges prop del riu. Això és la Generalitat. Anem a agafar una d'estes taronges. Què passa? Que és borda, sí. Esta taronja és borda. So in the end, we couldn't see the clementines. Al final no pudimos ver el reparto de clementinas porque no estábamos en el sitio adecuado en el momento oportuno. So in the end, this was the only clementine bag we could see, because we waited from 1 till 3:30 in the Plaza de la Virgen and in the Plaza de la Reina and in the Plaza of the Torres de Serranos, and we couldn't see anyone who was giving away this typical Valencian product. Així que anem a veure-ho en Canal 9, que va informar puntualment sobre este increïble fet del repartiment de clementines a València i que dona testimoni de que realment sí que es varen repartir al llarg de tota la setmana bolsetes amb mandarines. Así que estamos viendo ahora pues las imágenes que queríamos captar, en las cuales se ve que efectivamente sí que hubo reparto de clementinas, y también nos consta de que hubo reparto de clementinas en Madrid y en Barcelona las semanas anteriores. Vamos a dar ahora la página web para quien le interese y por si se hace alguna iniciativa más. We're going to give you now the web page www.turefuerzanatural.es. This is the web page you have to see to know all the properties of this product, Valencian product, the clementines. Turefuerzanatural.es és la pàgina web que teniu que consultar per a saber quines són les característiques d'este producte tan valencià i que és molt sa. Gracias y hasta el próximo vídeo.